El Club Natació Terrassa, la Fundació Mina i Mina Aigües de Terrassa han renovat un conveni de col·laboració que venen signant des del 2014 i que servirà perquè aquest 2018 continuï vigent. Mina, d'aquesta manera, dona suport a les escoles de natació i waterpolo del club amb una aportació econòmica i de materials esportius. Al seu torn, el Club Natació Terrassa cedeix espais de publicitat en diversos esdeveniments i subministrant informació de les activitats que realitzi Mina. En aquest sentit, per exemple, el club va acollir la mostra del concurs de fotos de pluja i en el proper campus d'estiu hi haurà una activitat adreçada a nens amb l'aigua com a protagonista. La renovació d'aquest conveni és incerta l'any que ve, ja que Mina Aigües de Terrassa està previst que deixi de gestionar el servei de subministrament de l'aigua a Terrassa el proper mes de desembre. Les dues parts, però, han mostrat voluntat per seguir col·laborant. El futur no sé què ens depararà. El que sí vull dir és que des de Mina i des de la Fundació hem pretès col·laborar amb la ciutat amb tot el que hem pogut. I una mostra d'això és el que avui estem fent aquí, encara avui estem fent aquí, després de moltes vicissituds i de molts procediments administratius que ja estan endegats. Però aquest esperit espero que no el perdem i que d'una forma o altra en el futur puguem continuar col·laborant amb moltes entitats de la ciutat. No sabem què ens depararà el futur en aquest sentit. La situació està com està administrativament i políticament i per tant, en tot cas, que posar de manifest el nostre agraïment a la col·laboració que any rere any tant Mina d'Aigües de Terrassa com la pròpia Fundació ens ha anat donant en aquests anys. El president de Fundació Mina, Maria Galí, ha recordat que en els últims anys l'entitat ha destinat 150.000 euros a col·laboracions amb entitats esportives, 20.000 d'aquests al Club Natació Terrassa.